Estem en temps de Quaresma i en dies d'exercicis. Tot sigui a glòria de Déu i en bé vostre, en bé dels germans. També he fet propòsit d'esmena, perquè ordinàriament sempre m'excedeixo. Vull dir, en els recitals i per endavant, ara aquí, el mossèn Jesús Huguet, que em va fer, diguem-ne, com de pare espiritual, vinga, l'has de limitar. I de més us recitaré 14 poemes, dels centenars i centenars de poemes que us podria recitar. Ara em sembla que són prou representatius d'aquestes diverses facetes a les quals han fet al·lusió tant el Jaume Luc com el Jesús Huguet. Perdó. La majoria d'aquests versos els podria recitar de memòria, però de ser traït. Tardor. Els plàtans del passeig ploren a fulla lenta, presos d'una infinita tristesa. Vora el riu, els pollars s'estremeixen d'un espasme molt viu. S'apaguen suaument, el marduix i lamenta. Tots són cendres del gran incendi de l'estiu. Una mà pietosa recull, però no es venta. La rosa cor endins, marcida s'arromenta. L'os a la llar es fa més íntim el caliu. Ara que els verds es tornen ocres i els ocres ors, dóna bo d'obrir el llibre oblidat dels records i anar-lo fullejant com qui reviu la vida. Com ets entre els morts, més viu que entre els vivents. El passat és futur, cap on vas i d'on vens. La vida és una llarga, inguarible ferida. Tothom em coneix. Com la meva mare, no hi havia noia tan bona i tan bella, el vell va regalar. Com em faria la gent quan em deia Alberta i Fils. Jo portava calces de dril i camises del temps avial. Desbarat el pare, la mare, darrere del taulell antic, venia tristesa. I trossos de ranca, i mitjons i mitges, i botons de fusta dalt la dotzena, i botons de nacre a ral al parell. I jo que creixia salvatge com una mata de cuspe, en lloc de l'estudi, tant jugava amb nenes en fosques entrades com fumava amb pipa per deserts ravals. La guerra que avortà tants monstres m'avortava a mi. 9 anys i amb el rostre orbat de somriure, amb els ulls glaçats. Qui de cop oxia aquella oreneta dins el niu tendríssim de la meva mà? Vinc d'ajudar a ben morir la tarda. Vinc d'ajudar a ben morir la tarda des del planell d'alzines que s'aixeca no gaire lluny de casa com un temple. Ha combregat el sol en fe d'aurora i se m'adorm als braços fatigada, tot murmurant antífones i salves. Repica la campana del silenci a lleus piulets d'ocells. A poc, la nit que inunda boscos i conreus va penetrant-me. Tanco el breviari i els ulls se'n van negant de plors.
d'estrelles. 10 anys fa avui que va morir la mare. Dins la vall de Moripol hi ha una ermita abandonada, sacerdots d'un culte antic, pastors i tanquen ramades. Dalt del cloqueret humil s'hi rovella una campana. Passaven uns lladrots, una nit van a robar-la. S'enfilen parets amunt, s'enfilen com sargantanes, ja l'abasten gairebé, ja l'abastaven. Vol la campana de cop, arrenca i blanca carranda. Es desvella el bestiar, els vels encenen la llana, ensix el vell gegant mut, tremola que tremolava, movent una mica el cap, sota un cassigall de manta, els pastors van rondinant sense creure en el miracle. Profundament dins la nit, la campana sona encara. La mà que la va tocar era de bruixot o d'àngel. Els lladres, hores avall, fugien en nom del pare.